assistim a aquest fòrum amb el convenciment de la importància del turisme. Convenciment que ve donat perquè aquest turisme té una afectació econòmica importantíssima. Una afectació que a més és molt transversal, no només en surten beneficiats els indrets o els llocs especialment atraients pels turistes, sinó tot l'entorn on aquest turista passeja, on passa, on para, on para en un bar, on compra en una farmàcia, on va en un restaurant. Però a part, li donem importància perquè gràcies a aquest turisme, que sabem que és necessari, el que ens obliga és a preparar tot el que són viles, ciutats, paisatge, territori d'aquest país per atraure aquest turisme. I aquesta preparació fa que millorem tota la cura del nostre patrimoni i al mateix temps estem donant també qualitat de vida a les persones que viuen aquí. I s'ha de dir que tot el tema de les noves tecnologies s'ha d'aprofitar precisament per millorar tota aquesta connexió entre l'oferta, la demanda i tot el que és la prestació de serveis cap a aquest turisme. No? Per tant, jo diria que lligar tecnologies, lligar turisme, lligar economia, és una tasca en la que hi hem d'estar tots i que en un món globalitzat, si realment volem ser atraients, volem ser atractius davant de molta competència que hi ha per tot el món, doncs hem d'estar a la darrera pàgina en tot i evidentment amb les noves tecnologies. Desitjo que la celebració d'aquest fòrum serveixi per acabar de lligar tot el tema del sector privat, sector públic i que a través de les noves tecnologies, evidentment, aconseguim una millor prestació de serveis, una millor qualitat de vida, tant per les persones que venen a passar uns dies aquí, per aquests turistes, i evidentment també per les persones que hi viuen sempre. D'aquesta manera aconseguirem tirar el país més endavant encara. Per tant, moltes gràcies i fins la propera edició.